Doncs una correcció per culpa d'aquesta falta que pràcticament no hem vist, però que ens ho explicava la Marta, que en la passarel·la i també en el valencí ha de tocar... Sí, amb, com a mínim, el valencí i a la rampa també. Amb una pota o unes dues? Almenys amb una pota a tocar la zona de diferent color. Aquí a la rampa es veu molt bé que hi ha dos colors diferenciats. En acció Selene, del Club Agility Maresme, guiat per Pilar del Pilar Pispa. Aquí veiem el valencí aquest, que l'ha passat de forma correcta. Aquest és l'eslàlom, sempre espectacular. I ara veurem de seguida la temible passarel·la. Normalment és un obstacle bastant complicat d'entrenar. Aquí toca molt bé amb les potes de darrere i porta un molt bon temps. Molt ràpid, i es posa Selena. Primera. Sí, ha fet 44 segons clavats, xifra rodona. De moment, número 1, primera classificada. Tu sabràs si és gos o gossa, jo no ho sé, no ho sé precisar. Selena, gossa. De moment, la més ràpida d'aquesta final, d'aquesta mànega definitiva del campionat de la Copa Catalunya 2022. En acció, Patum. Tenim a la Maria Pilar Bispa, en aquest cas amb un gos, amb el Selene, un poder de 3 anys, femella, 32 centímetres. Si abans estaven entre 24 i 27, doncs ara ja posem una mica més l'altura. Sí, l'alçada dels salts es posa a 30 centímetres. Doncs ja ho han col·locat, perdó, a 30 centímetres, i ja tenim a la Pilar del Pilar amb la Selene. La tenim perfectament maquillada, la gosseta, com podem veure, maquillada, ben pentinada. Això també és maco. La imatge no puntua, però ara veurem l'actuació de la Selene amb la Maria del Pilar, que comença la seva actuació. És una gossa molt ràpida i molt segura. Són del Maresme, eh? Sí. Han posat una miqueta més distància, no? A l'eslàlom he vist les barres una miqueta més separades, o és un efecte òptic? De l'eslàlom, no. L'eslàlom sempre és de la mateixa distància entre pal i pal. Molt bé, perquè veiem abans la competició per equips i m'ha semblat que era una miqueta més estret. Però bé, no. La Selene, aquí la tenim, passant per dins el túnel. La porta a bastanta distància, aquesta gossa, va molt bé. Fixa-se com creu, eh? Sí, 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 sí. És espectacular. De moment, molt bona, ha fet la pista zero. Cap falta, cap refús. I un temps molt bo. I un temps boníssim, eh? De 40-44.